Què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya un dels escriptors més reconeguts i més llegits de la literatura catalana. Doncs sí, compartirem plató amb l'escriptor Jaume Cabré, que també ha estat el cap gros de l'any 2013. Doncs, com que ho tenim tot a punt, comencem el darrer Entre 3 de la temporada. Som-hi. Doncs ara sí, és el moment de saludar el nostre convidat al plató de l'Entre 3, el senyor i escriptor Jaume Cabré. Molt bon dia, què tal? Benvingut. Bon dia. Sempre demanem als nostres convidats que ens portin un objecte representatiu de la seva vida professional o personal. Vostè ens n'ha portat dos, no sé si tenen relació o vinculació l'un amb l'altre, però ens ho ha d'explicar això, senyor Cabré. Què ens ha portat? Molt bé. He portat dos objectes que em fa estrany de veure'ls aquí, perquè la característica que tenen potser és que fa 25 o 28 anys que els tinc damunt de la taula on treballo. Bé. Uau. Un és un calendari que em va regalar el meu fill i que el vaig veure en una botiga de l'Observatori de Greenwich a Londres i em va agradar molt, el vaig estar mirant però el vaig deixar perquè era massa... I aleshores, doncs, després, resulta que ell ho va fer i després me'l va donar. Quina il·lusió. I això que era un nano, espavilat. I aleshores, l'altre és de la meva filla, és una peça de ceràmica, segurament un cendrer, però sembla un volcà que deixa caure la lava. I... fet i pintat per ella mateixa, i els tinc des de que m'ho van donar, posats en allà, el calendari el faig servir. Tinc per molts anys de calendari, perquè em sembla que acaba el 29. 2029, per tant, ja tens, té corda. Però és manual, o va sí, girant? Sí, sí, sí. No, tu mateix l'has d'anar posant, depèn de l'any. Si és un any de traspàs, aleshores has de fer unes coses especials, unes oracions. Perquè el traspàs sigui ràpid, si més no, en el calendari. Doncs gràcies, disfrutarem durant l'entrevista d'aquests dos objectes i, Quico, comencem. Començarem, si li sembla, pel més recent, fa res, 15 dies, el 28 de juny. De juny, anava a dir setembre. No, de juny. 28 de juny, primer dia de festa major, vostè és escollit cap gros de l'any entre 12 candidats, entre ells, diguem-ho també, sí. Un dels companys d'aquest programa de l'equip, el Cesc Morera, va ser vostè l'escollit, una mica... Després parlarem de premis, però què li va suposar aquest tipus de premi tan diferent als que està acostumat a tenir? És molt curiós. Molt curiós per tot el que suposa, per tota la litúrgia que hi ha al davant, abans, i tota la litúrgia que queda. Sobretot el que m'impressiona més és que l'endemà em van trucar algun dels meus fills i em deia, estàs ballant a la plaça Vella, què dius ara? O sigui, ara sovint surto pel món i això, i jo no ho puc controlar. Clar. No ho puc controlar. I hi ha una cosa molt curiosa i és que a la neta petita, que té un any, 13 mesos concretament, era per allà però no s'enterava de res, i aleshores l'endemà els seus pares li van ensenyar una foto que es veia el cap gros i jo. El cap gros i jo. Sí. I llavors li van dir, on és l'avi? No. I va assenyalar el cap gros. Això és definitiu. Això és definitiu i li podrà dir cap gros amb tots els honors, si fes no. Sí, sí. Molt bé. Si va veure, per això, li va agradar veure's el cap gros, ara aquí el veiem. Sí, Déu-n'hi-do. Bueno, Déu-n'hi-do, està molt bé. Està molt bé. Els clava, el senyor. La gent diu, l'han clavat, No, i en general, sempre els clava, en grau. Sí. Però la sensació de l'abraçada que us feu a plaça, no? Ha de ser com una mica allò de dir, uau, una mica de sensacions. La cara que feia ell en el moment aquell és el... Era excel·lent veure-li la fesomia, perquè estava allò que diu, content com un gínjol. Ah, això mateix. Emocionant. O com un cap gros, content com un cap gros. També és veritat. Fem una mica de 5 cèntims de la seva trajectòria. Vostè neix a Barcelona, tot i que ara viu a Matadepera, ha passat també per Vila-real. Ha estat llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i ha estat professor de la Universitat de Lleida, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans,
Ha estat durant molts anys compaginat escriptura amb ensenyament, però definitivament s'ha quedat en el món de l'escriptura. Per què prefereix l'escriptura? I ha estat molts anys treballant en un institut de Terrassa, que és la raó per la qual he vingut aquí. A Can Jofresa. A l'Institut de Can Jofresa, exactament. Però se'ns queda amb l'escriptura, oi? Sí, a veure, no puc deixar de ser, i això els mestres, professors que ho escoltin segur que pensen el mateix, no pots deixar de ser mai mestre, perquè forma part de la teva manera de... T'has format d'aquesta manera i, per tant, ja no pots deixar de tenir aquesta falera per transmetre algun coneixement, ser útil transmetent coses a la gent que no té aquest coneixement. I aleshores això sempre queda tota la vida. El que passa que durant molt de temps, també al mateix temps que penso això, també sempre he reconegut que he treballat de professor perquè m'havia de guanyar els cigrons, d'alguna manera. Hi va haver un moment que ho vaig deixar, però aleshores em vaig dedicar al món audiovisual, també per guanyar-me els cigrons. Clar que és una guerra ja molt més semblant a la d'escriure, però no és el mateix, perquè allà depens, normalment treballes amb equip, depens de tota una sèrie d'imponderables que ja no depenen de tu, de la voluntat del realitzador, de les circumstàncies que envolten la cosa que estàs fent, i en fi, després del que fa el realitzador i del que fan els actors també. I en canvi, quan fas una novel·la, quan escrius un relat, ets tu mateix l'únic responsable. Això pot fer més angúnia, però per altra banda estàs més tranquil. I sobretot, no et ve d'aquí. Perquè, quan feia guions de La Granja o de l'Estació d'Enllaç, per exemple, que són els que van durar més temps, bueno, jo sabia que cada dilluns havia de donar un guió de l'Estació d'Enllaç, per exemple. A La Granja eren una trentena de pàgines, però l'Estació d'Enllaç eren 100 pàgines. I cada setmana n'havies de lliurar un. I no podies fallar, per tant, volia dir treballar tota la setmana i dissabtes i diumenges. I es treballa d'una altra manera, no? Quan hi ha la temporalitat que et marca, m'imagino. Sí. I en el cas de l'escriptura literària, no tinc cap calendari, cap, ni em deixo que ningú me'l posi. L'editor no li deixo, li prohibeixo que em posi cap mena de calendari perquè ell ja tindrà el llibre quan l'acabi. És dels que es tanca per això a casa sense sortir mentre escriu un llibre? No podria sortir mai perquè sempre estic escrivint. O sigui, no sóc dels que es tanquen per escriure, sinó que porto sempre al damunt un llibre que estic escrivint. I com que sempre estic escrivint, l'escriptura se'n converteix en una manera de viure. I aleshores visc amb un relat que l'estic fent, o visc amb la novel·la que estic fent, que de vegades només és un esbós, però de vegades ja és una obra en la que ja fa 4 o 5 anys que ja estàs treballant, ja tens moltes cares, moltes històries, però allò viu en tu. El que no seria capaç de fer és això de dir, ara em tanco i faig una novel·la. O sigui, té una doble vida, per entendre'ns. No, més aviat el contrari. No, més aviat és el contrari. Sempre és la mateixa vida en la qual hi entra tot. Hi entra tot. És a dir, ara estic amb vosaltres, però aquell relat que tinc a mig fer està aquí. Clar. I pot ser, jo ara no ho sé, però pot ser que quan surti d'aquí hagi crescut una miqueta aquest relat. Home. És més divertit. Ara sortirem a la novel·la, tu. Bueno, doncs no els donem... No, jo ja, a mi ja m'està bé llegir-la. Per tant, jo per mi ja em conformo amb llegir-la. Ara parlant de novel·les, títols, grans títols, els jo confesso, és darrere d'un bon grapat de novel·les històriques, Les veus de Pamán o La Tranyina. La història agrada en general, però primer és el personatge, i el personatge el porta cap a la història, o decideixes a dir, vull el relat d'aquest fet, i a partir d'aquí incloc els personatges. Una mica com és aquest procés. És molt difícil de dir. Segurament no sempre és el mateix, en el meu cas, i en cada escriptor segur que és diferent, però segurament el que m'atrau d'entrada més és un detall, una mirada, uns ulls, un gest, alguna cosa així, i per tant vol dir que estic més a la vora d'un personatge. I quan aquest personatge m'interessa, el començo a mirar d'una altra manera, i quan m'enamora, aleshores dic, tu treballaràs per mi, o jo treballaré per tu, no sé què és, no ho sé. Està en constant comunicació, òbviament, amb el personatge, sí, i els sí. Fa respirar. Sí, i aleshores són aquests personatges, a veure, en conversa amb mi, que decideixen i decidim quina és la història en la qual viurem. I viurem, perquè ells hi viuen, però jo també. Clar, és que
citat títols, per exemple, Fra Junoi o l'Agonia dels Sants, no sé si l'ha citat, però vaig estar 6 anys per fer-lo. Senyoria, 6 anys. L'Ombra de l'Eunuc, també. Les Veus del Pamano, 7. I Jo confesso, 8. 8. Clar, aleshores, això vol dir que com que ho incorpores en la teva vida, vas fent sense presses, ningú et dona pressa i per tant, tu no t'atabales tampoc, i aleshores tens temps de canalitzar una sèrie d'històries que al principi no les tenies i que et van apareixent. I que després, potser algú quan les llegeix diu, ah, mira, va d'això i va de l'altre, està bé. Ui, vaig trigar molt a saber ja de què anava aquesta novel·la. Clar, bueno, perquè la fas creixer molt de temps. Sí. I canalitzes les emocions, les vius també, m'imagino, òbviament, ara ho explicaves en primera persona, els plors, les rialles, deixem-ho dir així, però les sensacions van amb tu i tu també. És com us retroalimenteu, no? Segurament, perquè hi ha una qüestió que molts lectors em diuen, i, perquè tinc la sort de poder parlar sovint amb lectors aquí i per Europa, és molt, molt divertit. Quan un lector et diu he llegit aquest llibre i m'ha trasbalsat, em quedo molt content. No és que jo vulgui, sí que vull trasbalsar, clar que sí. Però, sobretot hi ha una cosa, és que aquella escena, de vegades em diuen això, no? He llegit aquella escena i he hagut d'aturar-me i estar unes hores pensant perquè m'ha afectat aquella escena. I el contesto, és que a mi quan la vaig escriure també em va afectar, i em va afectar molt, perquè en el moment d'escriure et va afectar no perquè sigui una desgràcia, pot ser una desgràcia o pot ser una situació inesperada, el que sigui, no? O una decisió molt important que ha de prendre, i veus que pren la decisió errònia, i deixes que la prengui el personatge. Oh, això és fantàstic! Ah, i aleshores deixes que la prengui, ai, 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 criatura, et pagaràs un bac. Però jo hi seré en el bac, perquè llavors... Clar, ja hi seré allà escrivint-te al bac. Clar, clar, clar. I això també m'afecta. Però, en general, si m'afecta a mi, hi ha garantia que pugui afectar el lector. Si a mi em deixa indiferent, segurament el lector també. Aquella frase que diuen allò, un escriu pel lector o escriu per un mateix? No sé, si és potser... Suposo que és una barreja. En clar. Principi escrius per tu. És a dir, quan escric, fins i tot allò que he escrit, que sé, és aquesta l'escena però no m'agrada, l'he de llegir en veu alta per veure com sona. Perquè ha de sonar bé, si no, està mal escrita. Si no està mal escrita i, per tant, mal narrada, perquè hi ha d'haver-hi eufonia, hi ha d'haver un... El lector, per tant, tinc en compte el lector en aquest procés, el lector ha de poder entrar bé en aquella lectura i ha de poder entrar-hi llegint amb gust. Encara que estigui explicant una cosa que sigui molt dura, però ho estic dient d'una manera que em sembla interessant. Entre altres coses perquè a mi, com a lector, m'agrada llegir coses que sonin, que tinguin música, que sonin bé. No en el sentit de la poesia, que tens un vers que té el seu ritme intern i rima, si convé, i tot això, però sí en un sentit que la prosa també té les seves lleis eufòniques, les seves lleis de poder-la sentir bé. I que soni bé quan normalment, jo no sé, Quico, llegim en veu baixa per nosaltres, que es sí, diu, no? O sigui, que hi hagi aquesta sonoritat en el silenci de la lectura i que s'escolti. Moltes vegades quan llegeixes passa, no? Que dius, oi, que bonic això, i ho tornes a llegir, perquè sí, ja saps de què va la cosa, perquè l'acabes de llegir, clar. Però com que t'agrada la tornes a llegir. I fins i tot de vegades dius, mira què acaba de dir aquí, i ho llegeix en veu alta algú. Clar. I disfrutes. I això ens passa com a lectors. Mm-hmm. I m'agradaria que passés sovint, i m'agrada que passi sovint amb els lectors del que escric. Les seves obres han estat traduïdes a idiomes, no direm quants, perquè ni ho sabem. Vostè quin paper hi juga en el procés de traducció? Evidentment això ho fa un traductor professional. A vostè intervé d'alguna manera en la traducció? Intervinc en la mesura que m'ho demana a cada traductor. És a dir, saben que estic a disposició d'ells perquè poden passar moltes coses. A veure, són gent que tenen un nivell de coneixement de la llengua catalana espectacular, siguin d'on siguin, d'una banda, per l'altra banda són gent culta i per tant tenen també el background cultural i històric de les coses que jo explico i fins i tot del meu entorn com a escriptor. Per tant, van molt ben preparats en aquest sentit. Però sempre hi ha alguna coseta que... No? Què vol dir? O una cita. Jo confesso, està ple de citacions literàries, algunes de les quals, evidentment, les coneixeran perquè són potser de la seva pròpia literatura, de la del traductor,
I d'altres potser que no les coneguin. Si hi ha una cita de Costa i Llobera i no s'han llegit aquest Costa i Llobera, pot ser, perquè amb això també tenen molt, el nas molt fi, que diuen aquí hi ha una cita però no sé de què, no sé de qui és. Mm-hmm. I aleshores, en la mesura que els interessi, doncs abans et fan una pregunta sobre això. Mm-hmm. Però, per exemple, recordo com a anècdota el traductor francès de L'ombra de l'eunuc, un senyor, un gran poeta en occità i en francès, em va dir, molt, i a més ho sap tot sobre la literatura catalana i sobre la llengua catalana, i una cosa que no sabia, un noi entrava en una farmàcia i demanava unes joanola. Clar. Ostres, i amb això es va quedar unes joanola. No concordava, no? Sí, no concordava, haver de trucar. I li van explicar? I... Jo li vaig explicar, clar. I és lògic, no penses que això pugui ser un problema pel traductor. I a part d'això, hi ha moltes altres coses que et diu, home, jo ho veig així, que et sembla dir-ho d'aquesta manera o d'aquesta altra, em posen qüestions d'aquestes, que sempre els deixo que sigui el seu olfacte el que decideixi. Perquè, clar, per ser un bon traductor has de ser bon escriptor. Clar, evidentment. Clar, la traducció és important i és bo i agrada que hi sigui, però no sé si té la sensació de que a vegades es perd l'essència de l'original, no? O es viu en aquesta... No, mira, por, però... No, però això és una cosa que no hi podem fer més. Clar. Perquè la literatura és un art que justament es basa en la llengua. El seu material és la llengua. Clar. Així com amb la música tens el so i el silenci com a material, i llavors dins d'això tens timbres, tens modulacions, harmonies, el que tu vulguis, però tens el so que aleshores per tothom pot ser... semblant, pot ser, és universal. Clar. El traç de la pintura, etc. també. Però aquí, justament el material de construcció són les paraules, i les paraules pertanyen a una llengua. Aleshores, això vol dir que si tu vols traspassar-ho a una altra comunitat lingüística, ho has de traduir. Mm-hmm. Que es perd un llençol en aquella bugada, doncs molt bé, què hi farem? Tingues molts llençols. Clar, exacte. Parlem una mica dels lectors. Tenim prou de cultura, de la literatura i de la lectura? Són bons lectors? Mira, jo, com a experiència personal, que és molt limitada, però com a experiència personal el que he vist és que quan vaig fer L'ombra de l'eunuc vaig tibar una miqueta, vaig fer una novel·la, el que a mi em venia de gust. I vaig pensar, potser hi haurà lectors que no ho seguiran per aquí. I moltíssima gent va seguir, i ho segueix molt bé. Amb Les veus del Pamano vaig encara, diríem que pujar el llistó no la dificultat, però sí de la complexitat. És a dir, demano molta atenció al lector. Llavors penso, potser n'hi haurà que em diran, quan posaran la novel·la per barret, bueno, doncs mira, aquest lector el perdo. Però en canvi m'agrada el lector que no, que tingui curiositat, que vulgui saber i ara això perquè ho diu, i que vagi construint els descobriments ell mateix. I amb jo confesso, i què ha passat? Doncs que les veus del mamà, no? I a tot arreu la volen i la tradueixen, n'hi ha lectors. I amb jo confesso encara ho he tibat una miqueta més. I tens els lectors, i els tens. Pot ser que se te n'escapi algun, bé, doncs, però m'interessa aquest lector que té curiositat, aquest lector que, home, que és prou eixerit, com per, si una cosa no l'entén, com a mínim la pot intuir, i fa un acte de fe sobre això, i després ja veu, ara entenc per què ha dit això altre. Que també creix amb la novel·la. Clar, creixes amb la novel·la com a lector. I a mi m'agrada aquest tipus de lector. I sempre n'hi ha, per tant, jo crec que anem bé. Sí, que anem bé. No m'agradaria marxar d'aquí. Encara ens queden minuts, sí, Quico, sí, encara ens queden minuts. Que m'agradaria tocar una mica el tema televisió. Abans vostè citava La Granja i Vent del Pla. No. Vent del Pla, no. Estació d'Enllaç. Estació d'Enllaç. Dues sèries que han marcat generació... Ha marcat la història de TV3 i dues sèries d'èxit. Troba a faltar la televisió? Li agradaria fer més televisió? No la trobo a faltar. És a dir, estic molt content d'haver-ho fet. També vaig participar en una altra que va ser semiclandestina, que es deia Crims. Mm-hmm. Dic semiclandestina perquè després del primer episodi ho van passar a les 12 de la nit. I llavors es va convertir en una sèrie de culte pels 29 pels 29 fidels que ho seguien. No? 29 o 29.000, no ho sé, però comparat amb el que passava amb l'estació d'Enllaç i amb La Granja, doncs era molt diferent. Clar, jo he après moltes coses fent això. Pensa que amb l'estació d'Enllaç, no, amb La Granja, amb el Quim Puyal, començàvem per primera vegada a fer audiovisual de ficció, aquí. I un audiovisual de ficció amb voluntat de... Era l'època que es feia Veïns, per exemple. Sí.
de fer una cosa llarga, que anés durant. I per tant, n'apreníem. I vam començar dient-nos, a veure, podríem fer-ho així, podríem fer-ho així. I sobre els primers errors, corregir-ho i millorar-ho, si podia ser. I aleshores això fa que vaig esmolar moltes eines de narrador. Ah. Allò que us deia abans de la pressa. Sí. Doncs, si tu has de solucionar una cosa que no te'n surts, perquè vull que el personatge faci això, però no té sentit que ho faci. Per tant, trobar-li que tingui sentit que faci això. No me'n surto, però si he de donar el guió el dilluns, l'hi trobaré. Clar. I que sigui el diumenge a la nit, a última hora, però clar, ben pencat durant tot aquest temps. I això el que fa és donar-te més possibilitats de... La història pot ser així, pot ser això, vinga, treballem-ho. I no tens mandra. Mm. I si ho hem de tornar a fer, tornem-hi. En aquest sentit m'ha anat molt bé com a escola. El que passa que en aquests moments em dedico només a fer literatura, a escriure els meus llibres i diríem que no enyoro. No enyoro l'altra feina, perquè a més és abasegadora. I amb La Granja va fer una cosa que jo diria que en televisió no s'ha fet més, en sèries almenys, que és aquella, després del capítol, aquella conversa entre un personatge i el Quim Puyol. De fet, la idea era aquesta, que La Granja fos una introducció o una excusa. Ho faríem una estona de ficció, però traiem un personatge d'allà i anàvem a la realitat del dia, perquè parlàvem llavors d'un tema que sortia en els diaris del dia, del divendres. Això sobretot, em sembla que no sé si els 4 anys que va durar va ser sempre en divendres, però els dos primers que els tinc molt fixats, doncs segur que eren així. I aleshores la gent podia llegir un titular del diari i veia com el Sebastià del mecànic doncs parlava del tema i traia el diari. A més traia el diari perquè també tenien els nassos, teníem o tenien els nassos de gravar el mateix dia. Sí, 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 sí. El mateix dia. I jo com a guionista el que havia de fer era tots aquests diàlegs, escriure'ls, els diàlegs del Puyol amb el personatge, escriure'ls quan ja sabíem el tema. I el tema el sabíem al llegir els diaris del matí. Bueno, al llegir els diaris del matí o a la nit trucant a les redaccions. Quins titulars! I llavors el que ens anava bé el col·locàvem allà. Això era molt divertit, però esclar, acabes rendit. I són 4 anys, Dios, una mica allò estressant. Ens queden encara 3 minuts, entrem una mica en la part més íntima d'en Jaume Cabré, però jo el vaig escoltar en una entrevista, el vaig llegir, a La Vanguardia, amb una contra d'aquestes fantàstiques, que va dir que educar és ensenyar el jove a estar sol amb ell mateix. Mm. Què vol dir exactament? Ara que parlem una mica d'educació, de la joventut, sí, dels valors... Sí, vull dir que justament allò que fa madura una persona és la capacitat d'estar sol amb ell mateix, de no tenir por d'estar sol, de no tenir por d'estar sol amb una altra persona i de poder parlar i de no escudar-se amb allò de siguem tot un grup i posem la música ben fort perquè així tampoc hem de matisar les coses. El silenci és educatiu i la soledat també és educativa i el fet de poder estar sol per poder pensar és un valor que molts rebutgen per por. A veure, adolescents, però també adults. La majoria de la gent el que vol és estar amb gent. I on hi hagi molta gent, millor. Sí. I posa música i una mica d'ambient i 3 o 4 pantalles, també. Per omplir. Sí, perquè així no he de pensar. I en canvi, la paret nua i a les fosques i en silenci, hi ha gent que això li incomoda. I aquí és on pot aflorar la teva reflexió. Això que ens comentava abans, que vostè conviu amb la novel·la, que de fet forma part de la seva vida, un cop publicada, segueix convivint? O sigui, llavors diria, ai, canviaríem això, o aparquem el tema? No. Trigo tant a donar-la per bona, no per acabada, perquè tot queda inacabat, no? Però donar-la per bona, per dir-li a l'editor, ja és teva, que a partir del moment que es corregeixen les proves, i és inevitable llavors tornar al text, això perquè ho has posat així o això, tal, i un cop la novel·la ja ha sortit, no la torno ja a llegir. Ja no parlina més. Mai més, no la llegeixo. No, perquè tinc molts llibres per llegir i aquest ja l'he llegit moltes vegades. Mm-hmm. Entrem, ens queda un minut, farem virgueries, però un test d'allò de pregunta-resposta, a mà o ordinador a l'hora d'escriure? Les dues coses. Sí. Llapis, rotulador, bolígraf... Ploma. Amb tinta, sí. Mm-hmm. I alguna vegada llapis, depèn, això com va. Una de les seves aficions és la cuina.
Bueno, això no sé d'on t'ha sortit. Hem mirat la marula. Bueno, doncs expliqui el plat, que anirem sí, portant a casa. Però no sé si li agrada l'ambient. No és exactament així, sinó que moltes vegades la meva dona és mestra i molt de temps no podia venir a dinar o venia amb el temps just, jo era a casa. Aleshores el que he fet és molts menjars, però allò del menjar diari, no és que jo sigui un gran cuiner. Al contrari, quan hem de fer una cosa elaborada, llavors faig d'ajudant. Em poso el davantal d'ajudant i... A picar ceba, vinga, a picar ceba, i ara fer això l'altre. Li agrada que el reconeguin pel carrer i que fins i tot li facin alguna consulta sobre alguna obra que ha llegit? O és dels que aparta una mica el tema? Home, no, la gent és molt discreta i si veus que algú et reconeix o et diu adéu això, doncs, o et saluda fins i tot, doncs no hi tinc cap problema. Però no t'aturen per fer-te treballar. Clar. No, clar. Perquè la gent és discreta. Doncs ja ho hem de deixar aquí per la darrera pregunta. Vinga. Està llegint, no sé si està llegint alguna novel·la, però aquest entra... No com a escriptor, sinó com a lector, que ens podria, per llegint exemple... Una novel·la. Estic llegint El Submón de Lilo, un novel·lista nord-americà, que és una novel·la de 1.000 pàgines i fa uns quants dies que estic submergit en aquest submón. Una bona recomanació, si més no, ara que ve l'estiu. Doncs, senyor Cabré, com hem intuït abans d'entrar al programa, això se'ns farà curt. Se'ns ha fet curt. Ens han quedat molts temes per parlar. Li agraïm que amb l'excusa aquesta d'haver estat escollit cap gros de l'any hagi pogut estar aquí avui amb nosaltres per tancar una mica la temporada. 15 convidats que hem tingut aquests mesos i vostè tanca la temporada. Té aquest gran goig. Molt bé. Esperem que sigui un goig. Sí, s'hagi passat bé. Ha estat un plaer poder parlar amb vosaltres. Doncs moltes gràcies, senyor Cabré, i fins la propera. Bon estiu i fins la propera. Molt bé. I a tots vostès també ens retrobarem ben aviat. Arribem a aquest final de trajecte, esperem continuar-lo a partir del setembre. Estació d'enllaç. Estació d'enllaç, exacte, que sigui un enllaç per alguna cosa, segur. Bon estiu i a llegir i molt. Gràcies per la seva atenció. Gràcies, bon estiu. Adéu-siau.